El Saló de Plens de la comarca del Matarranya es va quedar molt menut davant la gran quantitat de públic que va voler seguir la xerrada sobre els parcs eòlics. La possible instal·lació d'una vuitantena d'aerogeneradors ha aixecat un gran interès i ha obert un intens debat tant a favor com en contra. Veiem que realment hi ha una inquietud al territori per poder arribar a entendre què és el que ens volen fer i nosaltres ho volem aprofitar per fer una mica de pedagogia del territori i de com treballem i de com volem fer un territori de cara al segle XXI. Durant la xerrada van recalcar que l'estudi ambiental previ presentat té mancances i errors i que s'haurien de presentar al·legacions perquè s'estudiï millor la situació. És la incompatibilitat amb altres possibilitats econòmiques que té el terreny, la incompatibilitat amb el paisatge meravellós del Matarranya, dels sistemes naturals del Matarranya, i sobretot fer un projecte d'una cosa que no sabem si hi haurà o no hi haurà vent. L'Associació d'Empresaris s'ha posicionat en contra i van recordar que l'any 2010 van firmar la Carta del Paisatge per protegir l'entorn i sobre aquesta base preveuen seguir prenent accions per impedir la instal·lació dels parcs. Continuar informant, continuar fent més xarles, proposant al Consell Comarcal que se demana que hi hagi una taula. Volem entre tots decidir quin és el futur que tindrà el Matarranya. Les accions informatives continuaran. Aquest mateix dimecres a Font d'Espala hi ha programada una nova xerrada, en aquesta ocasió organitzada des de la comarca del Matarranya.